210. I sector 203. Vale. Pues ja ho tenim. Això és el que volia fer el Franqui. Que això deu ser el que ha dit. Això és de línies naturals. Sí, és que és més a prop. Vale, pues ara continuarem a partir del sector 105, si hi ha alguna cosa en... A fer un bateria